JLC, cineasta transgressor, obra d'art en si mateix. Digui'm. Moriràs en 24 dies. Tu ets l'Albert Serra, no? Quants cops t'he dit que deixis de trucar-me a casa per posar veuetes? No, collons, sóc la nena del Pou, de la pel·li aquesta que has vist. Ah, collons, aquella nena. Hòstia, doncs t'hauries de gratar una mica la gola perquè tens molta veu d'home ara mateix. ¿Qué dice? Que tengo voz de hombre. ¿Pero te has dicho lo de que se va a morir? Que sí, coño, que no estás escuchando. Pues se lo dices otra vez y cuelgas. Escolti, Sí, estic aquí. moriràs en 24 dies. Dios, bona tarda. Sí. Deixa de fer cinema o et mato. Albert? Hola, sóc el Marc Creuet, padrí del JLC. Aquest missatge és perquè sé que ho està passant malament, perquè està a punt de desaparèixer. Jo entenc molt el patiment dels personatges perquè he treballat amb molts i és molt fotut estar en aquesta situació. Per això us demano que col·laboreu a través de Verkami amb la causa de Vostè no és aquí. No els matis, salvem els personatges. Hola, sóc la Mireia Portes i sóc la padrina de JLC. Col·laboreu i salveu aquest personatge, sisplau, us ho demano, sisplau. D'acord?